Cada dia passen coses al Centre Cultural. Cada dia entra i surt molta gent. I al cap de l'any ens visiten més de 100.000 persones. Benvinguts al Centre Cultural Terrassa. La Fundació té un patrimoni artístic de més de 2.000 obres. Dedica el vestíbul a la figura de Torres Garcia i els 4 frescos de Montrepòs. Es fan entre 20 i 30 exposicions cada any amb 80.000 visitants. Hi ha 5 sales d'exposicions i l'espai La Galeria. Des del Centre Cultural Terrassa també es vol col·laborar en l'educació i el creixement personal. I es desenvolupa el programa dels exploradors de l'art i pedagogia de l'espectacle adreçats a les escoles. Amb la voluntat que la cultura i l'art sigui accessible per a tothom, col·laborem amb Apropa Cultura per tal de facilitar l'accés a persones en risc d'exclusió social a tota la programació en els diferents espais. Si una cosa fa que el Centre Cultural Terrassa s'identifiqui arreu és per l'especial cura i sensibilitat que ha tingut per la dansa. Pel Centre Cultural Terrassa han passat les millors companyies de dansa del món des de fa més de 35 anys.